viatjar. Un viatge fragmentat, un fascicle setmanal. Soc l'home que busca, Perquè sempre he volgut ser part d'una tripulació. Perquè no hi ha color si em fa dir què vull ser de gran. Jo, Jacques Cousteau. 1000 balenes a tocar, sentir l'electrostàtica i el mar. Calipso ve, calipso va. ser-hi sense haver-hi estat, veure els colors dels esculls de corall. Vostè escafandra, jo xandall, confia en mi, anem més avall. Que amb aquest comandament puc eternitzar el moment, o puc tornar enrere, perquè sempre he volgut ser part d'una tripulació. Que jo amb vostè vull anar tan lluny que no hi arribi la ficció. Perquè sempre he volgut ser part d'una tripulació. Perquè hi ha coses noves sota el sol que esperen un explorador. Les lièvres rosés Monsieur contre Cousteau, le lièvre de Doudou. per què Les lièvres vostè rosés els contre taurons no le li lièvre fan de Doudou. por, Monsieur Cousteau? No, no, no. Monsieur Cousteau, a mi no em cal l'alta